Rosselló i de la Cerdanya, que acaba de retre vassallatge de fidelitat de Lluís XI de França, ha comportat en òptica d'aquell moment la pèrdua de la tercera part. Imagineu-vos la importància, el pes que l'imaginari col·lectiu de les autoritats catalanes i dels catalans en general tenien els comtats del Rosselló i de la Cerdanya, una tercera part de Catalunya. El Rosselló abans s'havia perdut per al Principat i Lluís XI immediatament ordenà a totes les poblacions conquerides en aquell comtat que prestessin vassallatge a la monarquia francesa i no pas al seu teòric aliat, Joan II. Passa això el 1463. Joan II i Lluís XI encara són aliats, però Lluís XI saltant-se aquest tractat d'amistat ha ocupat la zona. Per tant, Lluís XI ordena a tot el comtat que es presti vassallatge a la monarquia francesa. Les intencions de Lluís XI no eren gens dissimulades quan els delegats de Perpinyà, el 26 de febrer del 63, un mes després d'això que explico, li demanen explicacions per aquell fet. El rei francès va respondre el mes de març de 1463 que el país seria sotmès definitivament a la seva monarquia. Joan de Foix, comte de Capdalt, va ser nomenat lloctinent de Lluís XI de França al Rosselló i a la Cerdanya. La proclamació de la que he parlat abans d'Enric IV de Castella per donar suport als catalans que lluitaven contra Joan II va provocar de rebot un fet realment insòlit políticament en aquell moment. Un enfrontament entre Castella, la poderosa Castella, que donava suport al Consell del Principat, i França, que donava suport a Joan II. I per tant, d'alguna manera, es trencava la secular aliança entre França i Castella. Era un enfrontament que no lligava, amb la tradicional amistat que hi havia hagut entre França i Castella, que s'havien vist emmerdats, permeteu la paraula poc acadèmica, per causa d'uns que es barallaven a Catalunya, el Consell del Principat, la Diputació, la Generalitat, contra el seu monarca, Joan II. Aquest enfrontament ja eren paraules majors. Un enfrontament entre França i Castella, això era molt seriós. Això no podia ser. Era una cosa contra natura. I per tant, al gener de 1463 comencen contactes diplomàtics entre els dos països. El 23 d'abril, Lluís XI de França dicta a Baiona la famosa sentència que obliga Enric IV de Castella a abandonar el suport en els revoltats de la Diputació del General de la Generalitat. I aquesta, de fet, en aquell moment quedava sola enfront del monarca aragonès i, teòricament, pràcticament, del seu aliat, Lluís XI de França. Lluís XI de França obliga a Castella a retirar-se, però Lluís XI no es retira, almenys de moment, del suport a Joan II. A partir d'aquest moment, segons aquest pacte, doncs s'autoritzava que els catalans poguessin fer comerç amb França, però s'haurien de buscar la vida, com es diu vulgarment, en un altre país, si volien trobar un suport exterior a la seva causa. I el van trobar. Entre 1464 i 1466, el Consell del Principat va oferir la corona de Catalunya a Portugal.